Aquí a Eivissa també hi ha altres notícies d'interès, i és el cas del Conservatori de Música d'Eivissa, perquè a partir d'avui disposarà de 6 nous pianos, 5 que correspondran per Eivissa i un que marxarà cap a Formentera. Avui han arribat al centre 3 pianos verticals i 2 de cua, i encara s'ha de recepcionar un 6è que marxarà cap a la Pitiusa del Sud. El cost ascendeix a 76.000 euros. A més, està previst que la pròxima setmana arribin la resta d'instruments. A dia d'avui hi ha 306 alumnes matriculats al Conservatori d'Eivissa dins els cicles de grau elemental i professional, i aquest és el primer material nou que el govern envia després de 20 anys de demanda tant del professorat com de l'alumnat. Pel que fa als problemes del centre, pels desperfectes que es produeixen quan plou, des del govern han dit avui, han assegurat que encara estan pendent del projecte de licitació i que encara es desconeix a quant ascendirà el cost d'aquestes reparacions al Conservatori de Música d'Eivissa. Aquestes obres, a veure, s'ha fet ja el projecte, s'ha fet el projecte de reparació de les goteres de l'auditori i esperant poder-lo licitar el 2018. Uns o els altres ho assumirem, i si no ho assumeix l'empresa ho assumirà la conselleria, però s'ha de reparar i s'està treballant per poder-ho fer.